Els esports a Ràdio 9. Des d'ara i fins la 1 de la matinada, l'anàlisi de l'actualitat de l'esport a la taula esportiva. Cada nit al voltant la taula es junten per a parlar de l'esport de la nostra terra i tindre ben informat. Les 11 de la nit i 5 minuts. Hola, què tal? Bona nit, benvinguts i benvingudes a la taula esportiva. Temps de ràdio per a l'esport, d'ara i fins a la 1 de la matinada. En este espai, que és la suma dels esforços dels professionals que composem la redacció d'esports d'esta casa, de Ràdio 9, amb el treball d'Alberto Santamaría en redacció i producció i amb Luis Torrecillas al comandament tècnic de la nau. Desfullada la marguerida per part d'Unai Emery, serà finalment Vicent Guaita qui viatge cap a Sevilla com a porter suplent. Este matí, l'entrenador valencianista, després d'una reunió amb Ocho Torena, amb Braulio i amb el cos mèdic del València Club de Futbol, on, per cert, hi ha hagut cert malestar pel fet de que Cristiano Pereira viatjara amb el menisc trencat cap a Villarreal, després d'aquesta reunió, com dèiem abans, hi ha hagut roda de premsa. I ahir l'entrenador valencianista ja deixava entreveure la possibilitat de que tot i no estar al 100%, el de Torrent Vicent Guaita siguera el porter que viatjarà per ocupar la banqueta, com és normal, la titularitat la ocupará Diego Alves. Tenemos a Guaita, que si mañana fuese la final de algo, que termina la temporada con esa final, ¿puede jugar Guaita? Sí. Entonces, ¿puede estar Guaita mañana? Sí. Pues i tant que va estar. Fins i tot, i tal com ens contava ja nit Josep Rovira, el València no tanca les portes a fitxar altre porter. Ja ho dèiem, hi haurà reunió i el València no tanca les portes. És el que ha corregut en el dia d'avui. La porta està oberta a que vinga un tercer porter després de la lesió i el fiasco que ha suposat la incorporació i contractació de Cristiano Pereira. En el análisis está. Vamos a ver, se va a necesitar un portero y el club, lógicamente, también está en ello. Pues igual nos hace falta un portero que pueda, como en situaciones como esta, venir a ayudar. Pues está. No sé si vendrá o no vendrá. En Sevilla les coses no estan com per a tirar coets. Amb alguna que altra baixa, el nivell en la Lliga deixa molt que desitjar i a més d'haver-ne problemes amb el president del Nido, diuen que Marcelino està en la corda fluixa. ¿Es demà una final per al tècnic asturià del Sevilla? No, pues yo para mí no tengo la sensación de que sea una final. Es un partido muy, muy importante. Ojalá fuera una final, si pudiéramos disfrutar de la misma, que nada más ansio en el mundo. Pero es un partido muy importante y dados los últimos resultados se cabe más, pasar una eliminatoria, seguir en la Copa ante un gran rival, y esa es con la idea que vamos a afrontar el partido. El Villarreal ha estat tot el dia pendent del comitè de competició. Per què? Perquè les notícies en el conjunt groguet continuen passant per la sobrepoblació en la infermeria. I, per tant, qualsevol jugador que pugui recuperar Molina per al derbi del diumenge al Calderón davant de l'Atlético Madrid seria benvingut. Un partit per al qual, tot i les baixes, el canari Ángel reclama més competitivitat per alçar el vol des de ja. Está claro que a nadie le gusta estar ahí abajo, pero yo creo que puede ser un poco anecdótico y pensar que tenemos que seguir para adelante y lo que importa es agarrar una forma de jugar que el equipo sea competitivo y ganar sobre todo más partidos seguidos y sumar por una vez por todas podemos empezar a ganar fuera de casa, ¿no? El Llevant arranca la remuntada copera demà a partir de les 8 davant l'Alcorcón. Els de Juan Ignacio Martínez saben que si superen el 2-1 que duen els madrilenys podran accedir a quarts y fer historia, como ens recorda Pedro López. A todos nos hace mucha ilusión jugar la Copa y bueno, yo creo que todos los partidos que jugamos de Copa lo vamos a jugar a muerte, a ganarlos y bueno, y hasta donde lleguemos, pero vamos, claro que interesa. En el conjunt de l'Hèrcules, parlem ja d'Alacant, hi haurà revisió en la taula amb el company Toni Cabot del mercat, quines possibilitats ofereix per al conjunt alacantí. I en bàsquet, protagonista avui al Granada vesprada, Víctor Claver ha parlat llarg i estès amb Carles Baixauli i ha fet especial menció a l'actitud mostrada per l'equip per a sobreposar-se a tot.
que capacidad hay, ¿no? Y calidad de este equipo tiene de sobra para conseguirlo, pero luego lo tenemos que aplicar en la pista, ¿no? Es un deporte en el que la actitud y el hacer del equipo es fundamental y es en el que tenemos que ponernos en cuanto estemos todos o los que estemos. I a més, demà juga el Ros Casares, reprèn la primera fase de l'Eurolliga, l'Esgui davant el Praga. Estrena europea a la banqueta de Roberto Íñiguez, en la cual Ana Montañana pronostica un partit diferent. Este miércoles, pues ellas seguro que vendrán con bastante más rabia por haber perdido ese partido en la Fonteta y bueno, nosotros tenemos que intentar hacer nuestro partido. 11 de la nit i 11 minuts, arranca la taula esportiva, que ja té obertes les seues 2 vies per a l'opinió vostra. Mitjançant el Facebook, a la pàgina corporativa, l'oficial, Taula Esportiva RTBB, Taula Esportiva RTBB, o bé mitjançant el Twitter, @la taula R9, el 9 sempre amb xifra, amb número, o bé al hashtag almohadeta la taula R9, el 9 també amb xifra, amb número. I a més, vos recorde que esta setmana n'hi ha Copa del Rei, demà juga a les 8 el Llevant i a les 10 el València, i que avui s'han produït 2 partits. El Mallorca ha remuntat un 0-1 i ha acabat guanyant 6-1 a la Real, amb el qual l'equip de Montanier, pròxim rival del València, ja veurem si està Montanier a la banqueta, ha quedat eliminat. El Mirandés s'ha carregat al Racing, ha empatat a 1 en Santander, i de moment en la Rosaleda, 11 de la segona part, el resultat en la Costa del Sol és el de Màlaga 0, Real Madrid 0. 11 i 12, una pausa i s'espera ja Salva Folgado a Sevilla per a contar-nos tota l'última hora d'este partit demà de Copa a les 10, tornada 8ens de final, recorden, Sevilla-València. 11 i 12, fins a la 1, taula esportiva en Ràdio 9. 11 de la nit, 13 minuts. Després de que en els últims 4 anys el València ja ha fitxat 6 porters, quantitat inusual per a qualsevol club de la primera divisió, ningú es pensava que a dia 10 de gener el València anava a veure's en la tessitura de tindre un problema en la porteria per a viatjar a Sevilla en la Copa. Més enllà de les situacions produïdes per la lesió de Guaita i de com s'han gestionat, tampoc ha estat massa lluïda la cosa, primer, ni en la contractació de Cristiano Pereira, ni segon, a l'hora també de gestionar la seva dolència. Ahir ja ens avisava Josep Rovira que avui anava a haver-ne una reunió paterna entre Unai Emery, José Manuel Ocho Torena, Braulio Vázquez i el cos mèdic del València Club de Futbol. Del que s'ha parlat en aquesta reunió? Bueno, doncs prou coses, entre d'elles, i com ja vos contava ahir Robi, que el València no tanca les portes a fitxar un porter. I a més, per exemple, que Unai està certament molest amb el fet que Cristiano Pereira viatjara el diumenge passat cap a Vila-real amb el menisc trencat. D'eixes coses i de moltes altres anem a parlar, a més de la prèvia del partit de Copa, lògicament, per això està allí, amb el company Salva Folgado. Sevilla, Folgado, què tal? Bona nit. Hola, Manuel, bona nit. Bueno, pues este matí ja avisàvem ahir de la reunió i aquesta reunió s'ha produït en la ciutat esportiva de Paterna. Sí, reunió, Manolo, però ja contàvem este migdia, reunió a la que no ha assistit i a la que no ha acudit el coordinador de la secretaria tècnica del València, Braulio Vázquez. La reunió ha sigut entre Unai Emery, que ha arribat ben pronte i fidel al seu costum a les instal·lacions de Paterna. Ben pronte també arriba José Manuel Ocho Torena, que és el preparador de porters, i també ha estat en la reunió el cap dels servicis mèdics del conjunt de Mestalla, Jordi Candel. Curiosament, a l'eixida de Paterna, després de la reunió, primer Ocho Torena i posteriorment Jordi Candel han negat l'existència de qualsevol tipus de reunió, però posteriorment, i també de forma sorprenent, en roda de premsa, Emery ha admès que este matí hi ha hagut una reunió i que, bueno, tant Ocho Torena com Candel, com ell mateixa, pues han parlat al voltant del problema de la porteria, així que este matí reunió entre Emery, Ocho Torena i Candel per a parlar al voltant del tema de la porteria. Primer assumpte damunt de la taula, saber qui anava a formar part de la convocatòria acompanyant a Diego Alves. I les tres parts, en aquest sentit, Manolo, pues han estat d'acord i la decisió estava presa des d'este matí, és algo que també hem contat en el Gradano migdia, amb Rovira i amb Gonzalo Naya, i anava a ser Guaita qui viatjarà, finalment està esperant en coneguda llista de convocats, i Guaita
és qui formava part de la convocatòria. Emery no ha volgut arriscar, Manolo no s'ha arriscat a portar-se a qualsevol porter del juvenil, a qualsevol porter jove en la convocatòria, per si de cas demà, en un partit que ja no té marxa enrere, tinguera qualsevol tipus de problema Diego Alves, isquera el xaval, fet un flan, enganxar un parell de gols, el València que haguera eliminat, així que Emery ha optat, diríem, per la via més segura i bueno, pues ha decidit convocar a Guaita, qui en teoria pues anava a tindre repòs per a tractar ja de superar i de deixar enrere i se moleste que li acompanyi en els últims mesos en la seva mà dreta. Així les coses, s'ha optat per l'opció més segura. Guaita està en la convocatòria. Manolo, si demà tinguera qualsevol tipus de problema a Diego Alves, circumstància que evidentment no desitgem i que no esperem, pues a Guaita se l'infiltraria de seguida i pràcticament només punxar-lo, pues ell seria a jugar en lloc de Diego Alves. Així, la gran pregunta que després debatrem en la taula, esperem que no, i que demà Diego Alves jugui tot el partit com està jugant últimament i que no hi ha necessitat de fer jugar Guaita. La gran pregunta és el tornar a entrar demà en una convocatòria i per tant l'escalfament, etcètera... I... No, Manolo, no va calfar, No va calfar. Se calfarà, però no farà porteria. De fet, esta vesprada, l'entrenament que hi ha hagut a Paterna, Guaita, bueno, pues, pràcticament ha utilitzat solament els peus, no? Va prometre també en aquest sentit en la roda de premsa. Guaita, a hores d'ara, bueno, pues sembla que siga un futbolista en lloc d'un porter, perquè evidentment no utilitza les mans, demà tampoc les utilitzarà en l'escalfament, només colpejarà la pilota en la cama, serà ell qui calce a Diego Alves en companyia de Ocho Torena, i per tant no va calfar, Manolo. O sigui, és a dir, demà, si no és necessari, Guaita no va fer porteria, no va utilitzar les mans. La pregunta és si és necessari, a veure això què suposarà en la recuperació de Guaita i quan ell podria retardar encara en tornar a les terres de joc, però és simplement una situació hipotètica. Bueno, pues després de tot això, en aquesta reunió també s'ha parlat de dues coses més, Salva. Una, la de que el València no tanca la porta a fitxar un porter, o almenys Unai no tanca la porta a fitxar un tercer porter, i també que el mateix entrenador no estava gens content amb com ha dut l'estament mèdic del València el fet de la lesió de Cristiano Pereira i de que viatjara amb el menisco trencat cap a Villarreal. Bueno, una realitat, Manolo, o la realitat és que Emery vol un porter, que se firme un porter, encara que siga per un temps determinat, per a que bueno, pues, Guaita no tinga que ser suplent, ni tinga que ser utilitzat sense estar al 100%, cas que tinga qualsevol tipus de contratemps Diego Alves, i per a que també bueno, pues, siga operat amb total naturalitat i tinga temps per a recuperar-se Cristiano Pereira. És a dir, que Emery està demanant si és possible que el València contracte un porter per a un temps determinat. Això és el que vol el tècnic. El València, Manolo, a hores d'ara no se nega, en este cas la secretaria tècnica de Braulio Vázquez, a pentinar el mercat a la recerca d'un porter, però és conscient de que hi ha molts problemes a hores d'ara per a que bueno, pues el València Club de Futbol incorpori a un porter. Hi ha moltes dificultats per a trobar un tercer porter, Manolo, de garanties en el mercat. No hi ha per la qüestió econòmica, perquè el València tampoc està disposat a gastar-se molts diners en un porter, sinó perquè, a més, Manolo, quin porter, i és l'explicació que feia Braulio Vázquez esta vesprada en l'aeroport de Manises, abans de viatjar cap a Sevilla, quin porter estaria disposat a vindre a València per un temps determinat, per a saber que està primer a l'ombra de Diego Alves i que una volta se recupere, que va estar també a l'ombra de Vicent Guaita. És molt complicada, Manolo, la incorporació d'un tercer porter en les pròximes dates. El València no tanca la porta a aquesta contractació, però Braulio ja l'ha deixat ben patent a Emery bueno, pues que això entranya una dificultat i que el València no va firmar un porter qualsevol que a hores d'ara troba disponible en el mercat si no reunís la qualitat o la garantia suficient com per a que després bueno, pues puga ser vàlid o profitós no ja per al primer equip, sinó fonamentalment per al filial. Però bueno, d'este assumpte este matí no s'ha parlat perquè Braulio no estava en la reunió. Braulio i Emery, que és algo que contaven ja esta vesprada, parlaren ja en la jornada d'ahir i el tècnic ja li va deslizar clarament a Braulio Vázquez que, bueno, si fora per ell incorporaria un porter. Braulio li va parlar de totes les dificultats de les que acabem de parlar i a hores d'ara, Manolo, és cert que Braulio no se nega a buscar en el mercat altre porter, però si a mi me preguntes, la sensació que tinc de parlar amb Braulio és que és molt complicat que el València en les pròximes hores incorpore un porter. La diatriba és quin porter de nivell va vindre per a... molt complicat. Per a jugar en segona B pràcticament, o si fitxes un porter tipus César,
vull dir, ja veterà en el tram final de la seva carrera teòricament, etcètera, i aquest porter te podria ajudar en la primera plantilla, però no en la segona, i d'ací un mes tens el problema de tindre 3 porters cada dia entrenant, per tant, no és fàcil la solució. Sí, no, i és més factible, Manolo, i això sí que no descartem esta possibilitat, Manolo, que el València incorpore un porter jove per al filial, per a jugar de titular en el filial, i que en les pròximes setmanes, mentre se soluciona l'assumpte de la porteria, en el primer equip siga el porter suplent en el València. Això sí que no ho descartem, és a dir, que el València incorpore un porter, però per al filial, un porter de futur, el que no va trobar en l'estiu, perquè Cristiano Pereira, bueno, pues és una errada total la seva incorporació, però no descartem que si se pentina el mercat no se busque un veterà, un César, un porter que vinga a ser el tercer porter de la primera plantilla, sinó que el València pentine el mercat a la recerca d'un futbolista per a ocupar la porteria del filial i per a tractar de jugar ja, una volta se solucione el problema de la porteria en el primer equip, per a jugar ja com a titular en el Mestalla. És a dir, que el que se podria buscar és un porter jove per al filial. Molt bé, Salva. Llista de convocats, en la qual no hi ha massa novetats, la tornada d'Albelda després de complir sanció en Lliga i que no li afectaven per a la Copa. Soldado... Una cosa molt ràpida, perquè m'ha preguntat també per aquest malestar que ja va entre Emery i Candel, i evidentment, jo no sé si això li ho ha traslladat Emery este matí en la reunió a Jordi Candel, perquè Candel evidentment ha negat l'existència de la reunió, i després Emery tampoc ha volgut donar detalls quan se li ha preguntat per la lesió de Cristiano Pereira dissabte, però el que transcendeix, Manolo, és que Emery està molest, perquè recordem, Cristiano Pereira va caure lesionat dissabte en una de les últimes accions de la sessió a porta tancada, abans del partit de diumenge en el Madrigal, se trenca el menisc. En una primera exploració en la clínica de les instal·lacions de la ciutat esportiva de Paterna, Jordi Candel, que estava present, no li detecta en aquesta exploració a Cristiano Pereira que té trencat el menisc, creu que el té afectat, però que no el té trencat. Cristiano Pereira, acte seguit, forma part de la convocatòria, viatja al Madrigal, se'l punxa per a que puga, ja perquè tenia molèsties, i se'l punxa en el genoll per a que puga escalfar. Calfa molt poquet perquè no podia aguantar el dolor i les molèsties, i en aquest moment se donen compte de que possiblement no tinguera afectat Cristiano Pereira al menisc, sinó que el tinguera trencat. Les proves de dilluns revelen que evidentment va haver una errada en el diagnòstic i que tenia trencat el menisc, i Emery està molest amb Jordi Candel perquè no va apreciar aquesta afectació en el menisc, o aquest trencament en el menisc, fins que Cristiano s'alça diumenge, el punxen i en el calfament continua notant i acusant molèsties, però és cert, Manolo, que hi ha un malestar entre Unai Emery i Jordi Candel pel problema de l'altre dia, que no va detectar Candel en Cristiano Pereira. Molt bé, com deia, llista de convocats, entre Albella, està Soldado, que serà baixa en Lliga però no en Copa, es tornen a quedar fora Barragán, que sembla que se li ha caigut ja al entrenador després dels partits que va jugar, i també es queda fora Ricardo Costa, tot i la possibilitat o les paraules de dir que tenia la porta oberta per a tornar. La realitat és que a hores d'ara continua sense entrar el portuguès. Sí, efectivament, Manolo, 20 convocats, demà encara haurà de descartar-ne 2 futbolistes el tècnic, i no sé si han quedat fora de la convocatòria per càstig, tots dos encara, Manolo, o perquè no cabien en l'avió que ha traslladat al València a Sevilla, perquè el València en aquest cas ha jugat un aparell més menut del que habitualment s'utilitza per a viatjar allà on va, i la veritat és que l'aparell estava total i absolutament ple. Emery ha convocat 20 futbolistes, només n'ha deixat 2 per decisió tècnica paterna, i curiosament són Barragán i Ricardo Costa, però llista sense més tipus de novetat. Demà haurà de descartar 2 futbolistes. Molt bé, anem a sentir a Unai. Salva, què deia al voltant dels temes de la porteria? Si te sembla, escoltem parlant de la lesió punyetera, molt punyetera per a Unai, que patí Guaita. Creíamos que se iba a restablecer, pero es puñetera la lesión y va por otro lado de decir, mira, no te voy a dejar que estés bien, le dice la lesión a la mano de Guaita. Y no hay una solución última y máxima, que por eso digo que podría jugar un caso de urgencia, que se le infiltra y no tiene dolor y juega. Pero eso no es la solución mejor, es una solución de paso. Y si tenemos que evitarla, mucho mejor. El jugador lo sabe, el jugador lógicamente está preocupado, y el jugador quiere ponerse bien, que es lo que buscamos todos, que esté lo antes posible bien. Y luego están las necesidades del equipo. Salva. Sí, si te sembla, a hores d'ara també, evidentment, la pregunta era obligada. El València va incorporar un porter, ho hem explicat abans. Emery vol que s'incorpori un tercer porter.
En el análisis está. Vamos a ver, se va a necesitar un portero y el club, lógicamente, también está en ello. Está, pues igual nos hace falta un portero que pueda, como en situaciones como esta, con las lesiones que tenemos, pues venir a ayudar. Pues está. No sé si vendrá o no vendrá, pero sí que está encima de la mesa la posibilidad de que haya alguna opción de alguien también con la particularidad en la que estamos. O sea, no es decir, no, queremos un portero de primera línea mundial. Entonces, ¿puede dar la situación de encontrar un portero que se ajuste a todo eso? Sí, está encima de la mesa. Otra cosa que se pueda o no se puede hacer, o en todos sentidos, que deportivamente interese, que económicamente se dé y que de verdad pueda cubrir esa situación. En la Rosaleda cantada de Willy Caballero, que permete el 0-1 Málaga 0 Real Madrid 1, anem a sentir a Unai parlar del rival de demà, Salva, del Sevilla. Sí, el Sevilla que va a estar motivadísimo demà en el estadio de Nervión. Ellos mañana, pues lógicamente están fuera de Europa, en la Liga ya está viendo una derrota y se han quedado un poquito descolgados de los primeros puestos, en el sentido donde aspira el Sevilla. La Copa es un lugar donde agarrarse y mañana van a apretar mucho. O sea, mañana el nivel de motivación, el nivel de exigencia, el nivel de intensidad que otro día tuvimos en Villarreal, que nos exigió el Villarreal, lo vamos a tener mañana seguro. Y tiene buenos futbolistas y el debut de Reyes, la vuelta de Reyes en su estadio. Estará motivado, la gente estará con ellos. Y son partidos, nosotros siempre en el Sánchez-Pizjuán son partidos difíciles. I per últim, una d'aquelles frases que esperem, i molt menys, que no se torni en compte de l'entrenador, una comparativa molt taxativa d'Unai sobre Negredo i Soldado. Sí, i evidentment diu que li agrada moltíssim Negredo, però que preferís de totes a Roberto Soldado. Soldado. Vamos, de aquí a Lima. Y fíjate que sí es bueno Negredo, pero Soldado mejor. Bueno, pues està clar que d'ací a Lima preferís Unai Emery a Roberto Soldado, que esperem que demà puga donar-li la raó al seu entrenador i certificar el passe cap als quarts de final de la Copa del Rei. Apostem per un 11, te la xues, Salva? Sí, Diego Alves en porteria, Miguel en defensa en banda dreta, Jeremy Matí en l'esquerra, amb Víctor Ruiz i Rami com a parella de centrals, Albelda Banega com a mig centres, la dreta en el mig del camp amb Fegulí, l'esquerra per a Jordi Alba, encara que avui hi ha hagut una provatura amb Pablo Hernández en banda esquerra. Este podia ser el canvi, que Fegulí estigués en la dreta, però Pablo entrant en l'equip en banda esquerra, Jonas estarà en la mitja punta Manolo i dalt Roberto Soldado. Molt bé, Salva, moltes gràcies. Fins demà. Adéu, bona nit. Al nostre company Salva Folgado, que ens ha donat l'última hora del València Club de Futbol. Fem una pausa, la desconnexió prevista a esta hora de publicitat en la xarxa autonòmica d'emissores, i en tornar, Alberto Santamaría ens du l'última hora del rival, del Sevilla Fútbol Club, que demà també serà jugar contra el València Club de Futbol. Recordeu, 1-0 en l'anada, amb aquell gol de Jonas, és la renda que demà defensa el València a l'estadi de Sevilla, a l'estadi de Nervión. 11 de la nit, 30 minuts, la taula esportiva de Radio Nou, que se preocupa ara de l'actualitat del rival de demà del València, del Sevilla. Un Sevilla que no passa pel seu millor moment. Esportivament, l'equip va palmar en Vallecas el diumenge de matí fent un dolentíssim partit, tot i el debut de José Antonio Reyes. A més, l'afició està calenta amb els jugadors que ni tan sols saludaren als aficionats que havien viatjat cap a Vallecas. Està tremendament qüestionat Marcelino García Toral, el tècnic sevillista, i per si això fora poc, s'afegeixen els problemes, que no sé si tenen que veure, però evidentment mai ajuden a l'estabilitat d'un club, del seu president, José María del Nido, per al qual l'Audiència Nacional ha demanat absolutament de tot menys un bon any ara en el 2012. Alberto Santamaría, bona nit. Hola, Montalto, bona nit. I Marcelino García Toral parlava del partit de demà. Sí, ha parlat Marcelino avui en compareixença de premsa del que ha de ser el compromís de demà, però també ha repassat l'actualitat sevillista i el que tu parlaves, l'afer del seu president, de José María del Nido, en el cas Minutas, i també ha parlat de la seva situació personal. Està qüestionat i molt Marcelino García Toral i d'esta manera responia a les preguntes de la premsa sevillista este matí al Nervión. Yo, para mí, en estas últimas horas el presidente ha sido como cuando llegué en julio y en agosto, igual. ¿Y le entristece que la afición pida su destitución? El otro día, en una red social muy concurrida como Twitter, la frase más extendida después del partido fue Marcelino, vete ya. No sé si le sorprende, le entristece. Primero, no lo leí, y segundo, si así es, lo respeto. Ya está.
No hay más. Pero por parte del club no se siente cuestionado, ¿no? No. Yo además creo que al entrenador solo hay una cosa que lo cuestiona, que son los resultados, no son las personas. Y los resultados no son buenos, pues ya está. Yo voy a seguir trabajando con la misma intensidad, el mismo convencimiento que lo hacía hasta ahora. Amb respecte de l'anada, entra Reyes, entra Canuté, amb respecte del diumenge, o de l'anada també, cau Palop, i amb respecte de les últimes hores, que era el dubte, finalment sí entra Navas. Sí, Jesús Navas, que és la principal novetat en la convocatòria que avui ha donat a conèixer Marcelino García Toral. Fins i tot el de Los Palacios sembla que serà titular davant el València demà en el compromís de tornada dels vuitens de final de la Copa del Rei. No entra Andreu Palop, per tant serà Javi Varas el titular, i a banda de Freddy Canuté també la novetat en la convocatòria és la tornada de l'argentí Perotti. Amb aquestes novetats, el possible 11 que demà puga presentar el tècnic càntabre serà el format per Javi Varas en porteria, defensa de 4 per a Martín Cáceres en el lateral dret, Fernando Navarro com a lateral esquerre, Spaich i Federico Facio formant la parella de centrals, Tribot de nou en el centre del camp amb Gary Medel, Trochowski i Rakitic, banda dreta per a Jesús Navas, banda esquerra debutarà en el Ramón Sánchez Pizjuán José Antonio Reyes i en punta Álvaro Negredo. Són els 11 possibles jugadors amb els quals d'entrada demà compte Marcelino García Toral per aquesta tornada dels vuitens de final de la Copa del Rei. Recorda, amb el gol de Jonas, el València defensa demà en Nervión un avantatge d'un gol a 0. I per a tancar de moment la informació de València, que reprendrem després en la tertúlia així en València de 12 de la nit a 1 de la matinada, un apuntet més d'un home del qual s'està pendent, Gregori Van der Wiel. Sí, perquè han tornat a aparèixer declaracions, en este cas del director esportiu de l'Ajax d'Amsterdam, de Danny Blind, als nostres companys de la premsa holandesa, i ha dit, i llig textualment: tenim converses excel·lents amb el València i ja saben que Gregori va a quedar-se a Holanda fins el dia 1 de juliol. Tot i això, les converses amb l'equip espanyol estan en el mateix punt de moment aparcades, però Manolo, cada vegada que eix a parlar Danny Blind, ve el representant del futbolista Hakim Slimani, tot apunta a que l'Ajax està ansiós per vendre al futbolista, que no té cap oferta més que la que té damunt de la taula del València Club de Futbol. De moment, per a l'Ajax és insuficient, però sembla que en una pròxima trobada, en una pròxima reunió en la qual de segur estarà present el vicepresident del València, Javier Gómez, podria, per què no, arribar-se a un acord per a que Gregori Van der Wiel defense la camiseta del València a partir del 30 de juny, perquè cal recordar que Van der Wiel i el València sí tenen un acord tancat i, per tant, l'acord amb el futbolista és total i absolut. Resta només, i és la part més complicada, arribar a un principi d'acord, a un entente cordial amb el conjunt holandès, amb el conjunt en el qual Danny Blind, com tornem avui a comprovar, no deixa de parlar dia sí, dia també, i és que té moltíssimes ganes de poder vendre al futbolista. Sembla que sí, que l'Ajax té moltes ganes de vendre al futbolista, que fins que no tornarà Javier Gómez, perquè molta gent està nerviosa en el tema de Jordi Alba i en el tema de Van der Wiel. Són dos temes que du Javier Gómez. Fins que Javier Gómez no tornara d'uns dies que s'havia agafat, evidentment, les coses ni avant ni arrere. No podien marxar perquè era ell l'home encarregat de tancar aquesta situació. I en el cas de Van der Wiel, el Ajax juga la seva carta, el València en el seu moment ja va jugar la seva, dient, busquem altres opcions, a veure si l'Ajax retalla la xifra que està demanant per el lateral holandès, i per tant ja és una qüestió de lluita d'estratègies per a veure qui és capaç d'arribar el preu al que finalment pot pagar o pot assumir per la venda del futbolista. Fins i tot a Holanda també comenten que l'Ajax està a punt d'arribar a un acord amb un futbolista del Heerenveen, amb un lateral dret, Daryl Janmaat, que acaba contracte i que sembla que és l'escollit per Danny Blind per substituir Gregori Van der Wiel la pròxima temporada en l'Ajax d'Amsterdam. I un parell de punts més, Manolo, relacionats amb el València Club de Futbol, perquè avui han sigut convocats per a uns entrenaments amb la selecció sub-19 a les Rozas, Paco Alcácer i Juan Bernat, i també ha sigut convocat, en este cas amb la selecció sub-17, també per a uns entrenaments que tindrà lloc del 16 al 18 a Madrid, a la ciutat del futbol,
el lateral esquerre del filial, Salva Ruiz. Salva Ruiz, que ja apunta molt bé este estiu i del qual parlarem llarg i estès. I en el cas de Paco Alcácer, a més d'aixòs entrenaments de la sub-19 que ens contava Alberto Santamaría, a veure si té l'oportunitat d'entrar dissabte en la llista, tenint en compte que cau Soldado i que se queda Maduriz com únic davanter, tenint en compte que Jonas sí és utilitzat per Unai Emery més com a segona punta. Tornem a car el passat diumenge, Paco Alcácer en la victòria 3-0 davant el Sant Andreu en el debut de Ventosa a casa com a entrenador. El tercer el marcava Paco Alcácer i sensacional també l'acció de l'1-0 del davanter de Torrent. Finalment i gol va ser obra de Juan Bernat, però molt bé també Paco Alcácer en l'acció que obria el marcador en aquesta victòria 3-0 davant el Sant Andreu, grup tercer de la segona divisió B. No tan sols marca, sinó que també assisteix Paco Alcácer. Arranca la taula y arranca saludando al míster de Valencia. Míster, buenas noches, Unai. Buenas noches, Manolo, ¿qué tal? Buenas noches. Quiero decir una cosa. Creo que con el tema de la portería ha tenido usted el contestador automático a rebosar, ¿no? Sí, yo tengo las puertas abiertas, yo no escondo nada. Y bueno, ya que vosotros sois tan investigadores, estos los tirititeros que dicen otros, pues bueno, pues si quieres, cuando tú quieras, yo te lo dejo, Manolo. Yo soy así. Bueno, pues vamos allá. Hola, soy Unai Emery. Tenemos un problema complejo, pero a la vez sencillo, y es que no tenemos portero. Si quieres dejar tu currículum, hazlo después de oír la señal. Piano, pero a toda leche. Unai, soy Andrés Palomo, me encuentro mejor y si no tengo portero, pues puedo jugar con el Valencia, ¿no? Tanta caguera y yo sacaba los mismos números que la rubia esa. Vale, vamos a ir. Oye, Unai, soy Santi, no sé si te habrá llamado el chico ese, pero haz oídos sordos que yo aparco el Fiat Abarth y me pongo bajo palos, que Alves al fin y al cabo es nombre de lateral. Unai, soy el tío Pedro, ¿cómo está mi entrenador? No sufra que yo tengo la solución, un portero que tapa toda la portería, Jonathan, no te preocupes que te lo envío en un contenedor a portes debidos, que paga el tío Pedro, vale, Bonnie. Unai, som jo, Paco sou tan mamó, en el que m'ha pegat en patata i me revolcó que el cordobès i no me toqueu, dona'm una oportunitat, que si no plore. Señor Unai Emery, soy Manolo Montal. Aquí se trata de resolver una situación alarmante. Si usted quiere, puedo desempolvar la camiseta de tu Bizarreta que tengo en un cajón. Sí, la mágica, la del 3-4 en Barcelona. ¿Alguna cosa más, Manolo Montal? Resmes, podeu continuar. Bueno, Manolo Montal. Bona nit. Però si tu no paraves ni un taxi en el carrer Colom. Anem a veure. Jo em vaig donar a conèixer en aquella època que també anava per aquelles emissores de ràdio fent camí i en tots els bolos i allà on anàvem en beneficis ahí estava Manolo Montal i el que diga que no, mentix. Ale, gràcies. Bona nit, un abraç. Per cert, la samarreta és meua, Sí, ja ho sé, a mi m'ho diràs. Demà arriba València a Sevilla i en ella arriba Jordi Alba i crec que la seva tia, la duquesa, està encantada per a presentar-li a la família. ¡Ale! ¡Que viene mi sobrino! ¡Duquesa! ¡Feliz año, Manolo! Que ayer me tomé la uva número 12 ya. ¿En casa de maíz? Sí, estaba masticando ayer la última. ¡Feliz año! Y lo voy a celebrar con mi sobrino Jordi. Tú que tienes amistad con Unai, dile que venga a dormir a casa. Eso va a ser complicado. Pues yo ya le he dado libre a Alfonso hasta el viernes. A la mañana nos vemos en el partido. Voy a ver al Zorro también, que me gusta mucho. Ya lo sé yo, que usted tiene debilidad por el Zorro. Ale, buenas noches, duquesa. Buenas noches. Bueno, el millor contra el Villarreal, o almenys un dels destacats, va ser Miguel Brito.
Miguel, ¿qué pasa? Sí, hola. ¿Cómo estás? Yo estoy bien, ahora ya descansado. Bueno, estoy cansado del partido y de la fiesta, de las dos cosas. ¿Pero qué fiesta? De la que hicimos de mi cumpleaños. Ah, es verdad, Claro. que la semana pasada era tu cumple. Por eso digo que mi rendimiento contra Villarreal fue cuestión de suerte. De suerte que fuera el cumpleaños antes, porque Sí, así un poco después no llegas. No, es que así tengo el ritmo. Yo como salí, mantengo el ritmo, ¿entiendes? Ya. Entonces ya entré concentrado al partido, para que luego digan que si salgo no puedo jugar. Y luego soy el que más corro. Yo siempre lo digo, cuando acabo de hablar digo, es que yo estoy al final el que más corre. Sí, ¿no? Y además ya dijo Unai que eras un hombre clave. Dijo que Sí. había que aferrarse con fuerza a la Copa, cosa que tú haces. Claro que sí, a la Copa no se suelta para nada. Está claro. Que en la Copa vamos a ganar en Sevilla también, otra vez, y voy a jugar yo, voy a correr como nadie. Ojalá sea así. Miguel, Arriba y gracias. para abajo, para arriba y para abajo. Adiós, Venga. adiós. Buena nit. Connexió ràpida en Màlaga. Allí ha guanyat el Real Madrid 0-1. Encantada de Willy Caballero. José Mourinho, buenas noches. Sí, buenas noches. Bueno, pues ya tiene usted otro partidito para que el Barça le toque la cara. Exactamente, estarán preocupados los del Barcelona, porque esperaban que les tocara al Málaga y al final nosotros al Málaga le hemos dicho buena noche y se han quedado. Lo que pasa es que no va a poder ese jugar. Es muy malo, está pillado por los pelos. Sí, el de buena noche, sí. Sí, pillado por los pelos. De Alberola no va a poder jugar. Se alegrarán algunos por las patadas que les puedan dar y hemos sido un equipo Tío, muy fiel. centrado hasta Arbeloa. Sí, los hemos jugado más con los codos que con los pies. Es lo que tiene. Y lo que pasa que ahora Barcelona pues van a acabar sin gastar yeso después, porque Ramos también tenían que haberlo echado y no lo han echado. Pero bueno, es lo que tiene el Real Madrid. es lo que ya tiene el sabemos. Madrid, que es muy caballero. Sí, eso también es importante sí, decirlo. es muy caballero, sobre todo con Willy. Gracias, mister. Nada, adiós. Muy rápidamente, señor Pellegrini, buenas noches, ingeniero. Buenas noches. La verdad que hoy Willy Fogg le dio la vuelta al culo, más que la vuelta al mundo. Nosotros tuvimos nuestra chance, pero se la comió él. Y estando en Málaga, hoy me dio una mala gana. Fue un placer. El día martes esto se habrá olvidado, el día jueves habrá mercado y el día viernes partido. Buenas noches. Qué rápido ho ha fet, Diego, no té ganes de parlar, no té ganes de parlar. El ingeniero Pellegrini, que avui ha vist com el seu equip palmava davant el conjunt de el Real Madrid 0-1. Bueno, pues anem a tancar l'altra taula. De seguida ja estem així amb el debat, la tertúlia d'anàlisi, tant en Castelló com en Alacant i en València, fins a la 1 de la matinada, així en la taula esportiva en Ràdio 9. Les 12 de la nit i un minut, ara mateix. Arranca el temps de debat, tertúlia i anàlisi a la taula esportiva amb els habituals dels dimarts, que és una alegria tornar a veure-los a tots. L'equip titular. L'equip titular, sí senyor. Ara sí, no hi ha mai suplents. El primer en arribar ha sigut Miguel Ángel Vara, de Post Marketing. Hola, Miguel, bona nit. Molt bona nit. Com estàs? Molt bé. ¿Sí? Sí, ya tenía ganas de verte, que ha sido baja un montón. Qué bandido. O sea, me estudió ese Bechereb el dissabte. Sí, eso es verdad. En el camp del Llevant. Por supuesto. Mirant el Llevant Mallorca, ya que pone fútbol Partidazo. siempre que se puga. Sí, sí. Josep Rovira. ¿Qué tal, señor Montal? Buenas noches. En ganes de copa. En ganes de copa, en ganes de lío. Del Rey, de Copa del Rey, cuidado. Encantada de que vingan a veuremos, de que vinga 80 a veure la taula des dimarts. Javi perquè... Donís López, Héctor Donís López, José Luis García i Jaime Muñoz Fernández. 4 amics que han volgut estar esta nit a Clar, la taula. perquè és de la taula del dilluns presumixen que ells només tenen públic, pues n'hi ha que dir-los que la taula del dimarts, així jo també veig públic, veig gent, veig oients que han vingut a la taula del dimarts. O sea, avisa al señor Cotino, al señor Manolo Mas y al señor Dieguito Picó. No me has dicho que es un programa del corazón. No, es que Air, lo de Air va a ser, pa... Cotino tendrá público porque está en su casa. Don Jesús Barrachina, buena nit. Buenas noches, y antes de empezar quiero decir una cosa secreta. Muchas felicidades. No más. Vale, pues ya está. Per aquí tinga que ser, ja ho l'haurà agarrat, segur que sí. I per cert, al igual que estos amics, i per lo que diu Rovira, i per lo que diu molta gent, que molta gent ens diu, què podem fer per anar a veure la taula esportiva? A partir de les 6 de la vesprada toqueu a esta casa, 963 18 36 00, i ahir pregunteu per la gent d'esports, vos agafem les dades, i si n'hi ha espai, perquè avui la graderia tenim una miqueta a tope. Avui està ple l'estudi de Tenim gent. penjat Està ple l'estudi de gent. No hi ha localitats? No, jo pensava que només anaven a la taula de dilluns. No. Pensaven que avui estaven els de dilluns. Sí, jo pensava... ¿En dilluns hay taula, eso? No sé. Se fa. Puc donar fe que se fa. No lo he oído nunca.
Bueno, pero porque no puedes, porque se cruzan las voces. Parlen de tres coses, sí, pero sí, bueno. se parece una psicofonía. Sí, sí. Mucha gente hablando a la vez y eso. Pongo el tómbola que más serio. Bueno, pues 12 de la nit i 3 minuts, arrenquem ja a parlar del partit de demà, lògicament de lo que ha sigut notícia en les últimes hores, que és la diatriba que hi ha hagut al voltant de la porteria del València Club de Futbol, a la qual, després de desfullar la margarida, finalment l'entrenador ha decidit que, tot i tindre que trencar, que interrompre el procés de recuperació i de repòs de Vicent Guaita. És el porter de Torrent el que va viatjar a Sevilla per ocupar en principi demà el lloc en la banqueta. El titular serà Diego Alves, així que lògicament la pregunta, la primera està servida i està clara, i la fique sobre la taula, si penseu que esta és la millor opció, la que té l'entrenador, de trencar el descans de Guaita per, bueno, pues, davant la situació que n'hi ha amb els porters, assentar-lo demà a la banqueta. Jo crec que és una decisió lògica i una decisió, jo crec que molt respectable. La convocatòria avui d'Unai Emery de Vicent Guaita. Jo entenc la decisió de l'entrenador i la decisió que ha pres avui Unai Emery, no? Jo crec que demà el València se juga molt, se juga el passar a quarts de final de la Copa del Rei. Diego Alves està en condicions, està bé, Déu vulga que no li passi absolutament res, però bueno, cas que tinguera que jugar Guaita, pues, ho ha dit avui Unai Emery, podria jugar infiltrat, i jo crec que, bueno, que és més segur, encara que tinga molèsties en la mà i que faci un esforç, jo crec que s'arrisca menys que a lo millor portar-se pues, un porter molt més jove, com era Saúl, que també és d'una lesió, o el juvenil Anselmo. Jo crec que avui encerta, Unai Emery de totes, ¿no? Bueno, si Guaita está para jugar, sea como sea, tiene que ir Guaita porque es mucho mejor portero que cualquier otra opción. Y jugándote lo que te juegas, hay un índice bajo de posibilidades de que juegue, eso es la verdad, ¿no? Aunque en el Valencia con los porteros hay un gafe ahí que se prolonga al filial y dura varios años, pero lo normal es que vaya el que mejor está ahí, y si Guaita puede jugar, aunque sea con un pequeño esfuerzo personal, tiene que ir sí o sí. Jesús. Yo respeto la idea del técnico porque tiene que estar mucho más enterado de cómo está Guaita y que puede suponer cortar el descanso que tiene. Y partiendo de esa base, que lo respeto, y lo que haga él bien hecho está, porque si no se tirase piedras a su propio tejado. Pero en principio no me gusta la idea de que haya interrumpido el descanso, pues porque estamos a lo mejor tomando pan para hoy, hambre para mañana, ¿entiendes? Ahora, respeto porque él está con más conocimiento de causa que yo y sabiendo mejor la situación en que está, habrá con el equipo médico, habrá visto qué tal y verá que no hay posibilidad. Jo crec, Jesús, que és un motiu de força major, perquè jo crec que s'han juntat totes les constel·lacions del món, o sea... No és el primer any, Rodi, Ja el cert, València, el tema dels porters... Però bueno, és que resulta, però és que clar, resulta que el porter del filial també estava lesionat. El titular del juvenil també estava lesionat, que era un poc Lluna, que era el que més confiança se té en ell, no? Després, el porter que va jugar l'altre dia en el filial, el juvenil Anselmo, pues sembla que no ofereix massa garanties. Vull dir jo, però és que, clar, s'ha juntat tot, entonces jo crec, jo entenc a Unai Emery, perquè Déu vulga que demà no li passi res a Diego Alves, perquè en aquest camp pot passar qualsevol cosa, i després parlarem de lo que demà li espera a València en el Sánchez Pizjuán, no? Però, bueno, si tinguera que eixir, pues se l'infiltra en un moment determinat, si ya haya dicho que lo respeto. Tu imagina't, senyora Barrachina, que tinguera que eixir Saúl, que no tinc res contra Saúl, cuidado, no tinc res contra Saúl, però que seria jugársela. Y ya sé que el señor Alberto Santamaría, el defensor de la escuela valencianista, está en contra de mí y de lo que estoy dient, però bueno, passa res. Si vol que entre i que també no Francisca, que no passa res. Estan llançant el guat, tira cap a dins. No, és que l'ha escoltat en les últimes hores i pareix que estava un tant disgustat en la decisió que havia pres Unai Emery. Però bueno, jo és que tampoc tinc res contra l'escola, ¿no? Pero bueno. Que Saúl es de la escuela del Levante. Bueno, me dejáis que diga una cosa. Por cierto, Saúl es de la escuela del Levante. En efecto, era el porter del Levante B. ¿Qué pasa? Fue Santa María. No, per al·lusió, no? No, jo he entrat... És que l'ha escoltat esta Prada en el Grada Nou he entrat amb total tranquil·litat perquè continue pensant el mateix que esta vesprada i que pensava ir, que a l'hora de forçar un porter, millor forçar al porter del filial, perquè si demà, Déu no vulga, Diego Alves no pot acabar el partit, tot el que ha avançat Guaita respecte a la milloria de la seva lesió se tira enrere i no pots permetre el luxe de perdre't el que resta de temporada. No és un risc, i cuidao, que me perdone Saúl i tota la família de Saúl i tot l'entorn de Saúl, jugar-se-la demà en Saúl? Vostè no creu que això seria un risc demà?
Sí, a mí si se ficarem en el cas que Déu oiga que no se lesione de Valdes. A curt termini, per suposat que és més risc que viatge Saúl. Però, Robi, s'ha de pensar en el futur, s'ha de pensar que tu tens un porter que des del 23 d'octubre no acaba d'estar bé, que s'ha pres la decisió de parar, que pare de veure, Rovira, per l'amor de Déu. Alberto, que estem donant per fet que Guaita va jugar demà, i Guaita demà no va jugar. Avui ni tant se vol a fer porteria. Si no va jugar, demà no va calfar tampoc. Per tant, perquè no viatja Saúl. Perquè Saúl el domingo era baja. Sí, i és d'una lesió també, Alberto, que tu saps. Això diu ell. Bueno, això diu ell. Pero es que a mí me fa gracia. Es donar su mente a la ciencia porque 24 horas ha pasado pero de Miguel, ser baja a me ser fa alta, gràcia que donem per sentat que és normal que viatgi un porter lesionat, però que el que estiguera lesionat és un migcampista, tots donaríem per sentat que no viatja. Però que no viatja lesionat, però que Guaita que va jugar en Cádiz en el mateix se molesta i vostè ho saps, Alberto Santamaría. Però Rovira, o para, o aquesta lesió pot fer-se crònica i el València però no pot permetre's el luxe... Però és que demà igual no juga i no passa res. És que demà Guaita no juga i no passarà absolutament res. Continuarà tant de bo siga així parat i recuperant-se. Però Rovira, si partimos de la base de que no chuve, ahora Jesús, o sea, si partimos de la base de que no juega, puedo jugar yo. Puedo estar frente yo. Claro, pero eso que va a hacer el filial. Diga una cosa, que como soy muy mayor, vivo del recuerdo. Y el recuerdo, ¿recordáis que Unai Emery dijo que no soltáramos a César? No tengo que decir más. Sí. No quiero decir más. Pero Rovira... Dijo a Llorente que no, que César que se quedara. Pero yo supongo que después pararem d'això, pararem ja no de la errada d'haver fitxat a Cristiano. Supongo que pararem d'això tema. Lo que és el concepte... Perquè jo crec que en el club ja parlen monumental. de que va ser una garba haver fitxat a Cristiano Pereira, quan vostè sap, senyor Alberto Santamaría, i no vull desviar el tema de lo que estàvem parlant. L'opció no era Cristiano Pereira, que n'hi havia altres opcions i molt millor. Jo crec que ahí està el problema. A Cristiano no l'han vist. No, ni l'han vist ni el veuen. I què va fer Emery dissabte davant la Reial Societat? Tornar a convocar a Guaita o apostarà esta vegada sí per un porter del filial? Perquè, clar, Guaita haurà de parar, dic jo. I el problema tornarà a tindre-lo dissabte. Dissabte sembla que Saúl estarà millor i fins i tot Lluna també. Demà, Alberto, el partit és més important. Demà el partit és a cara o creu. Demà se juga el València a passar a quarts de final. Té una revàlida, té un repte. El partit davant la Reial Societat, que jo crec que potser convoca a Saúl, perquè... O a Lluna. De com estigui la recuperació. Però és que demà, ja dic, si demà tinguera que forçar Guaita no n'hi ha més remei, perquè allò va ser un infern. El Sánchez Pizjuán va ser demà un infern, i per lo tant, en un infern tenen que estar els millors. I els millors, encara que Guaita estigui molèsties, avui per avui és millor. Ja està. Però això és obvi. Això és obvi, Robi, però el que jo no entenc és que arrisques la salut i l'estat físic del teu porter a priori titular... Però que no s'arrisca res. Però mira, per l'amor de com que no s'arrisca. Però ha escoltat vostè a Unai Emery dir que Guaita no ha de jugar? Que viatja per seguretat, però que no ha de jugar. Però si jugara, jugaria infiltrat i bueno, pues ja està. Però estem ja donant per fet que va jugar demà Guaita. Bueno, yo pregunto, y que se va a lesionar en mi ignorancia, pregunto, ¿eso de va a jugar infiltrado quiere decir que lo van a infiltrar antes del partido, juegue o no juegue? Folgado ha contat que no. O de prisa y corriendo en el momento del cambio. Yo creo que le pueden infiltrar en el mateix moment, o mitja hora abans. En el mateix moment, Jesús. El jugador que les infiltran en el descanso de un partido, por ejemplo. Sí, pero no esto no es del descanso. Una lesión de un portero se produce en el minuto 26. En el minuto 26. Y infiltrarlo allí en un minuto... Pueden filtrarlo en el mateix moment. Yo creo que pueden filtrarlo en el mateix moment. Yo no entiendo cómo se hace ¿Qué eso. ¿Qué porcentaje de lesión de porteros hay? Que no es muy alta, ¿no? Tampoco. Diego Alves s'ha lesionat una vegada des que és porter en Espanya. Ara fa 20 dies davant del Cádiz. És que lo del València té nassos. A ver, no crec que demà jugadors del Sevilla vagin a la mala baba d'anar a lesionar Diego Alves. No, seria l'últim. Els del Sevilla són capaços d'això i més, Cuidao, Cuidado. El Sevilla y es que arrepleguen les pilotes de pegar una pilota, Diego Alves y deixar-lo Grovi. Es un equipo antipático. Es un equipo antipático donde haya otro que saben parar los tiempos muy bien, que juegan un juego muy violento. Que muy difícil, es un partido pero muy difícil. Bueno, yo le vi en el campo Levante. Pues de más el momento. El Levante le ganó fácil al Sevilla. Ya, pero nosotros teníamos que haber metido dos. Fácil. Fácil, coño. Teníamos que haber metido dos y íbamos tranquilos. No se lesionó el portero ni nada. Per a tancar el tema de la porteria per la meva part, el que ha de fer Braulio Vázquez i Juan Sánchez és trobar un bon porter per al filial de cara a la pròxima temporada. No sé si dona temps a fitxar-lo ara, però tindre un bon porter del filial que en moments com este puga ajudar al primer equip. I no garbar. El error està ahí. És que jo crec que l'error està ahí. Alberto, gràcies. Ja que entrem ahí, jo crec que hi ha un concepte que esta nit s'ha de debatre. Més enllà
de si fitxaríeu o no un porter ara i quin model de porter fitxaríeu, queda després, perquè... El que tenim el passem a l'Alameda. Ahir Rovira ja ens va dir hi ha reunió demà i no se descarta fitxatge de porter. En efecte, avui és tot el que s'ha produït, com abans ha venit Robi. Ara després us preguntaré aquest tema, però ja que heu avançat un dels temes que hi havia, anem a continuar en ell. Jo crec que ja enguany hi ha hagut una greu errada en la gestió de la fitxa del tercer porter. Vull dir, en A, no haver-te quedat a algú dels que tenies, fonamentalment César Sánchez, haguera complit també aquesta tasca de tercer porter, home veterà, etc. B, no haver dut un porter de més qualitat o altra opció que poguera alternar tranquil·lament filial en primer equip, i C, haver portat a este xico, en Cristiano Pereira, que a més que s'ha trencat i que me consta que Unai estava molt mosquejat en el cos mèdic perquè no li detectaren el dissabte de vesprada que s'havia trencat el menisco i anar a Villarreal el menisco trencat, atenció a la galva. Més enllà d'això, este xico, en Cristiano Pereira, pues, com he dit alguna volta, parar pues, un taxi en el carrer Colón. Sí. El problema està ahí. El problema és haver fitxat un porter que, com ha dit Alberto, i com ja comentarem este estiu, no havien vist, que sí, que era internacional sub-21 en Portugal i què, però bueno, no havia no podia... Hi ha una cosa que en València, disculpa, Robi, no deprenem. Cristiano Pereira és internacional sub-21. ¿Cuántas veces? Un moment. ¿Cuántes voltes? 2, me diu Alberto Santamaría. Partits amistosos o de classificació. Si eren de classificació eren partits en el que ja no se jugava res ningú. No, però... És que de Butel dic que és el mateix. Pues, de Butel, com el dugué algú que tenia un amic per ahí, digué, és titular indiscutible de la sub-21. En efecte, Butel va ser titular indiscutible 45 minuts en un amistós i en aquests 45 minuts no va discutir en ningú. Per això era indiscutible. Estes són les garbes i els gols a voltes que li claven pues, als directors esportius. En este cas a Braulio, que jo crec que fins i tot ho reconeix, que ha agarrat en este fitxatge. Perquè com va contar Alberto este estiu, n'hi havia altres opcions molt més vàlides i molt més interessants. I jo vaig més enllà. Però anem a veure, en tota l'escola, i que torna a vindre Alberto si és menester, el defensor de l'escola valencianista, en tota l'escola València no n'hi ha un porter, Alberto Santamaría, per ser tercer porter del València. Espera que està arribat Alberto. No n'hi ha un tercer porter que tenim que ara buscar-lo fora. L'escola del València no pot crear, no pot tindre un tercer porter. Jo no m'ho explico. A curt termini, com vostè bé ha dit ara fa uns minuts, amb qui més confien és Adrián Lluna. No tenen la total seguretat que en un moment donat puga tindre el nivell com per a poder ajudar al primer equip, però dels que a hores d'ara poden comptar és amb qui més confien. I me parlen també molt bé d'un porter del juvenil B que li diuen Héctor, però al igual que jo, Miguel Ángel Vara controla molt bé la cantera del València i ell coneix molt bé als porters. Para mí el mejor portero de la cantera es Raúl Marqueta, lo tengo claro, porque trabaja con nosotros. Més enllà d'això, pero por encima de eso, para mí es el mejor portero de los que yo he visto, no soy objetivo en esto, pero lo he visto el 80% de los partidos de lo juvenil y del Mestalla, y creo que algo de eso sé, porque bueno, por lo que he visto y en mi opinión, el chico no le han dado, bueno, eso es otra manera de tal y no quiero ser subjetivo en tal y cual, pero no es esa... El problema es el que ha dicho Rovira. ¿Hay algún tipo de línea de actuación en la cantera de Valencia en general, no solo los porteros? Porque en verano, al frente de la cantera, ¿quién estaba? Martín Vila. Y ahora, Luis. Juan Sánchez. 3 meses después. O sea, ¿sí? Si... Quitando los nombres que sean mejores o peor, lo que no puede ser es que una escuela, pienso yo, cambie de responsable o de persona que decide cada 3 o 4 meses. Y yo creo que es una realidad, la política... Porque al final la cantera o un primer equipo, si cambia de director deportivo, al final el equipo es un Tetris de si es que claro, si la cantera del Valencia, la escola del Valencia no crea un tercer porter, pues no sé para qué ponen la escola. Bueno, ni un lateral derecho. O un lateral derecho, o un central, que tota la vida el Valencia... O un medio de cierre. Ha tingut sempre central, Giner, Camarasa, Boro, Albiol, vull dir jo. Entonces, ¿para qué volen l'escola? Jo és una pregunta que dice Caurell. I señor Juan Sánchez, no se enfade y no se ofenga, que sé que estarà escoltant la taula, però n'hi ha que tindre una política clara de cantera, per a que en estos casos n'hi hagi un tercer porter. Juan Sánchez la tiene, pero es que lleva en el cargo... Lleva 15 días. És més, jo no tinc res en contra de Martín Vila, però jo crec que a l'hora de gestionar una cantera, igual després m'equivoque merament, jo confiaria més en un home de futbol com és Juan, que a més precisament ha mamat el València des de xicotet i coneix perfectament Paterna. Jo crec que és més fiable l'opció de Juan Sánchez
que no, Pero si no se trata... que no la de Martín Vila, que no és que no sàpiga d'això, però que és menys home de futbol que Juan Sánchez, és una evidència. No ha fet ni molt menys una mala gestió, Manolo. Ni molt menys, José Luis Martín. No, bueno, si yo no digo... Si es que yo no digo això. Puede ser en 3 meses... que dé un rendimiento y a los 3 meses no da tiempo al parto, que son 9 meses. Però que n'hi ha que tindre clar també, pense jo, és la política perdona, Jesús, clara de cantera. Una política de cantera clara no són 9 mesos. Són anys de treball. El València no té, ho hem comentat moltes voltes en esta taula, no té una política clara de cantera. Els xavals que van a l'escola no se veuen el dia de demà en el primer equip perquè estan veient que no arriben futbolistes que podien arribar, que podien tindre minuts, que podien tindre oportunitats i no arriben i se desil·lusionen. I vostè ho sap, señor Alberto Santamaría. Hay que ganar. Bueno, pues ya ha ganado el Campeonato de España Juvenil hace unos años y ninguno de esos jugadores ha jugado en primera. Ninguno. Entonces a lo mejor no hay que ganar, porque al final... Yo he visto jugar a Isco otra vez... Claro. Y bueno, no es que era Maradona, pero me ha dado mucha pena pensar que he perdido ese jugador. Ese es el missatge de cantera, que el millor futbolista de la teua pedrera... Está el millor futbolista de la teua pedrera, juntament amb Paco Alcácer, no está en el Valencia. Pero no está. Y se ha querido ir, es que eso es así. Bueno, això és un altre debat, però la realitat és que no està així. Bueno, tornant al tema de la porteria. Ara Emery vol fitxar un porter, com ja comentarem... No te'n vagis molt lluny, Alberto, que te faran tornar a entrar. Com ja comentarem... D'un serenar. Rovira la runner. Emery vol ara un altre porter. Però, clar, quin porter fitxes ara? Perfecte, és el tema... Cañizares. És el tema que volia. En l'altra taula ja l'hem fitxat. Ja, ho has sentit. Cristiano se fichó a Cristiano, vale. ¿Qué presupuesto había para hacer el Mestalla? Y para traer un portero. Ni un gallet. Pues entonces, claro, a veces hay que pedir que venga un portero joven, que valga para el primer equipo. Que les pare tot gratis y barato de sueldo. Dice, bueno, y si es guapo y sirve el catering en el palco, pues ya... Pero sí, categoría. Ahora hay que traer otro portero. Venga, ¿qué presupuesto hay? Yo, la gran pregunta que... ¿Gratis? No, és que Braulio, disculpa, Manolo, tenia oferiments de porters titulars que jo sàpiga en 2 seleccions inferiors, però com tenien que pagar drets de formació, el València no arribava. Drets de formació. Perfecte, pues esa és l'opció que apunta Alberto Santamaría. I al voltant de lo que estava comentant Cristiano, no hubo que pagar derechos de formación. Cristiano... No, pregunto, porque bueno, pues jo més que drets d'informació haguera pagat dret d'informació. A veure qui era ja la vicepresidente y con ese dinero pues podíamos tener un poquito también de exigencia a los compañeros de la prensa, a los que me incluyo, que cuando llegó Cristiano hubo aquí, yo leí algunas cosas que digo, hostia, no cuesta nada informarse un poco y no pegar el mamazo del siglo. De informació. Hay que un poco también, ¿no? Yo creo que... y també de lo que decir que no va a escoltar. Entonces me quedé més tranquil. Si va a llegir i no va a escoltar, me quedé més tranquil. Se queden tranquils. I però que també Rovira, ara està un altre. ¿Sou partidaris de fichar en este moment un porter para ser tercer porter? Hombre, ¿y qué haces con Saúl y con Adrián Junior? Eso te digo. Porque digo ¿qué pasa? Yo les pregunto, espera que les conteste. Hay que tener una línea. Adrián Junior y Saúl valen para el primer equipo. No. ¿Qué hacen en el Valencia? Fuera. ¿Qué hacen en Valencia? Fuera. Si no valen, pues se confía en ellos. Alguien lo tiene que decidir. Si ahora traes otro portero, vale, Cristiano ha durado el juguete 4 meses, vale, cojonudo. Ya no vale. ¿Y los otros 2 qué hacemos? Yo empezaba por decir tampoco vale ya. Entonces... que respeto la decisión que ha tomado el míster, porque tendrá más conocimiento de causa que yo. Lo respeto y al señor Rovira mucho más porque lo conozco mucho tiempo. Pero lo que es normal es que si tenemos unos porteros hemos de darles la oportunidad que no se la damos. Recorde que demà Pochettino ha d'alçar una eliminatòria, té un porter expulsat i l'altre està lesionat i tira amb 2 porters de la cantera. I té a Kameni, que està allí apartat, que és el que jo moltes voltes he reclamat en el cas de Miguel, quan, encara que siga el millor, si està apartat per un comportament. En el cas de Kameni està apartat i avui Pochettino ha cridat a 2 porters de tercera divisió. És a dir, Málaga, el vol el Málaga. Sí, però està apartat. Així com seria el millor dels possibles, que és el que passa a Miguel, xuaria. ¿Vale? Tampoco la exigencia del Español era del Valencia. Pero home, per a l'Espanyol, a lo millor la Copa del Rei és la Champions del València, perquè no té altra competició, Córdoba que el Sevilla. Jo dic una cosa. Qui és el porter que va, o sea, que vol vindre a València sabent que va a ser el tercer porter y que va a ser para 3 meses. Segona part de la pregunta. Temporero. Segona part de la pregunta. Què fa? Se fitxa un temporero
serà més roïn que la fan. Home, es que si no vinga César y mira cómo es que. Jesús. Hombre, un chico que venga para saber que no va a jugar, que está de quinto portero y para 3 meses té que ser el pobre que té que tener coixo, pobret. César més o menys vinga en esa tesitura, mira cómo es que, Sí, pero porque los que había por delante no eran Alves y Guaita. Pero César vino y los que había por delante... ¿De quién hablas? ¿De Renan y César? tal. César ha sido de los mejores porteros que ha pasado. Pero estoy que César vingué. Renan no puede venir. Renan... No recorde, no tinc en la memòria cap Renan. Disculpa que... No, però... Por eso no podía fichar. No, la pregunta es, ¿se du un porter jove que tinga la opció d'alternar Coño, Salva, que estaba de pasar en filial y ahora está sin equipo. Segon equip i primer equip, o se du un porter ja model César, és a dir, el que estan apuntant alguns, Almunia, Ricardo, Sasuna, etcétera, que venen ja de tornada a fer esa tasca de tercer porter. Yo lo que decía mi amigo del Levante tiene razón. Si estos señores no pueden jugar de suplentes en el Valencia, ¿qué hacen en el Valencia? Pues vamos quiero decirte, que alguna vez tienen que dar la oportunidad a un señor que no se produzca. Si fichas a 3 laterales derechos no quiero que haya y ninguno te vale, ¿qué coño hacen ahí? Però anem, s'aposta per Lluna perquè consideren els tècnics, Unai, l'entrenador del filial, és el millor porter del que té l'escola, és Lluna, pues s'aposta per Lluna i ja està. I això és l'aposta. Ja és una aposta de cantera, ja és una aposta de club. Però si ara Emery s'empenya en que vol fitxar un porter, no, jo vull que un porter experimentat, no sé, tipo... Lo de Unai en els porters també... Tipo César, bueno, pues n'hi haurà que fer-li vore, que jo crec que ja li ho estan fent vore avui en Sevilla, ja li ho estan fent vore. 6 porters en 4 anys, perquè Braulio no és partidari de fitxar. No, porque le pegue él. Si se lesiona, pero es que le salió mal lo de Moyá. Hay que reconocerlo, que lo Moyá pues no salió bien y por eso no han fichado ninguno, porque teniendo a Moyá y a César, soltando a César, era un poco vergonzoso por parte del Consejo fichar a un portero. Teniendo que soltar a Moyá y dejando al otro, y ahora fichar por Burros. Antonio hubiera dicho, Burros con los que tenéis no os vale ninguno. És que esa és la gran pregunta. Esa és la pregunta. Esa és la gran pregunta. Jo crec que s'ha gestionat malament la fitxa del tercer porter i, per tant, d'aquella situació s'ha derivat tota aquesta en altra situació que tampoc és normal. Hi hauria que fer una estadística, però jo crec que el València en els últims 4 anys és l'equip d'Espanya que més se lesiona els porters. O sigui, Casillas juga tot. Valdés ho juga tot. Vale, alguna volta se lesiona algun porter a un equip, però tan a sovint com al València, jo ja no sé si pensar que ja no és casualitat, perquè és que duguem 4 anys. El primer any tingueren que fitxar a César perquè a Hildebrand el largaren, Renan se lesionà i Guaita, que sí que valia en principi per alargar a Hildebrand, després no valia i se'l carregà per ficar a César. Pero no fueron lesionados, nada más que uno. César. Sí, que no Renan se lesionó. No, Renan. Que el otro no fue lesionado y el otro tampoco. El any següent, el mateix. L'any passat se lesionen els dos i per això és Guaita. Vull dir, ja no és normal tanta lesió en els porters. Si fuera la misma lesión, no sé, pero son lesiones distintas. No sí, es que claro, es que el país que en la portería... Nos ha enviado un tort, es una cosa ya de pensar en... ¿Qué es lo que diu Miguel Ángel? Es que cada porter és una història, és un cas de lesió, perquè els Guaitas són molestes en la muñeca. Diego Alves va ser la contractura, ¿no?, que va sí, tindre. Però Diego Alves, Renan, César, Moyá i César l'any passat foren totes musculars, Bueno, lo de César es un problema también de nada. Y bueno, yo creo que lo de Guaita es un problema de mala suerte que indudablemente... No, ahí no te lo sabores, ahí el hinchafa Fernando Llorente y no puede ir... Es que el instrumento de trabajo son las manos... La pregunta es, ¿se ha gestionat malament la convalescencia de Guaita? Desde el primer día tenía que haber parado y ya la tendría Misas un resuelto. Yo como un día dije lo de la operación, porque lo había leído en el periódico y se enfadaron conmigo, y luego lo habréis visto 14 veces en los periódicos. 14. Correcto, o sea que no me lo inventé. No. Vale. El entrenador no tiene por qué ser médico. Al final el entrenador lo que quiere es que el jugador juegue. Exacto. Y el médico es el que tiene que al final que decidir. Y es así. Entonces, en ese caso de Guaita, pues no sé. El entrenador está para jugar, sí. No, yo no digo que la culpa siga del entrenador, Es que en esos casos... s'ha gestionat malament el no dir-li a Guaita, mira, pel bé teu i de l'equip has de parar, es millor parar 15 días ahora que anar arrossegant això 2 mesos. Pero como sabías, el tercer portero que tenías... Claro. No, que no tenías. El tercer portero de temporada... Bueno, que no tenías. Que no tenías. Que no creían en él. El tercer portero yo creo que no juega ni un minuto de temporada. Claro.
No, ni un minuto. Ni un. ¿Y en el filial cuánto había hecho? Mejor que no juegue en pretemporada. Hostia, y dices, pues si viene el tercer portero que no juega ni los bolos de pretemporada, mal asunto. Jo crec que el problema està ahí, en no tindre pues, si tens un bon tercer portero, pues oye. Encara que un tercer porter de l'escola, que n'hi hauran segur. Está echada. Ya está el señor Guaita en el avión y ya tenemos la pelota en el tejado, ya no podemos más que llorar o no llorar, pero que no podemos hacer nada. Que, hombre, no sé, ya sería el no va más, ya sería el no va más. Es muy difícil. Que además se lesionara Diego Alves, no diga que no, pero bueno, anem a tocar madera, per l'amor de Déu, perquè si no... A tocar fusta en l'assunt dels porters. Bueno, pues el que no m'ha quedat clar, a la fi, tu fitxaries, Miguel? Depende. Si es bueno, sí. No, claro. Fichar por fichar. La Robi, ¿tú ficharies? Jo no, perquè Guaita, com a molt que va estar dos mesos parat, com a molt, 2 mesos. No, si encuentras un buen portero de 20 años que vale para el filial y te tranquiliza en el primer equipo, perfecto, pero hay que meter en la mentalidad de que eso vale dinero. Claro. Salvo que sea correcto. Y es una buena inversión. Pagar por un portero... Correcto, no es una ficha, es una inversión. 400.000 euros por un portero que pueda ser tu portero, o 500.000, que no los van a pagar. Hostia, es una buena inversión si crees en él. Y Jesús también me parece que no es partidario de fichar ahora. No. Yo no soy partidario o sea, yo creo que vamos a ver si... Pulsar a Alves, seréis partidarios. no, ya. Llamaréis para rectificar aquí. Oye, ¿puedo rectificarlo de ahí? Es que ya farrón. Pues donaremos un teléfono de Ludich. No, veo, el Levante puede ceder a Keylor o a Munúa, que no se lesionan nunca. Están ahí los chicos. Pues Munúa te va a traer el 0-1 en una parada. Muy bien. Buf, pero estaba libre, por ejemplo. ¿Sí? El verano pasado estaba libre y el anterior también. En efecte. Bueno, pues anem a fer la primera parada, la parada prevista està ara en la xarxa autonòmica d'emissores i després tornarem amb més coses, llegirem també Twitter i Facebook, que ja estem ahí, que el tenim petaet. A ver, què diu el personal? No, el personal està encès en el debat. És la frase de Rovira, És la frase de Rovira. A veure què diu el personal, és la frase de Rovira i la frase que se va quedar ja per al Twitter i per al Facebook. Així que anem a fer aquesta parada obligatòria i de seguida estem així, en la taula esportiva Ràdio 9, fins a la 1 de la matinada, encara es queden temps de parlar del Sevilla-València de demà. 12 de la nit i 30 minuts. Senyor Vara, anem al Facebook i al Twitter. Què diu el personal? Va. Què dice la gente? Per exemple... Els xicos que estan així també poden opinar, i banyar-se un poc, no? Estan així escoltant, banyeu-se un poc també, a veure què penseu, que opineu. Obri el microset i el... A veure què opineu també, que així no se ve només a veure, opinar també tenim que opinar. Vinga, va. A veure, va. Taula interactiva. Ara anem. En el Facebook. Casi Músico diu no compremos a ningún portero, por lo menos ahora. Tavo de Benimodo diu que els del minicanal Gol TV no passen la repetició del gol de Gade Soldado en tot el partit, ha sigut una autèntica burla per als aficionats abonats del València, que prenguen nota a tots aquells abonats a Gol TV. Per cert, Will, també en el quart gol que ha sigut del Mallorca, també estava el realitzador a altres coses. No, que eran muchos, que eran 6. Estaría mirando Toledo, que hoy comença de l'antena 3. David Serrano diu Alcácer tiene que estar en el primer equipo. I Emi Pujadas diu debat de si haurien de fitxar un altre porter. Clar, si això tenim en fitxa 5 o 6 porters per si acá se trenquen tots a la vegada. La decisió de Guaita particularment ja em té mosquejada i sempre que ho dic. Altra cosa és que Emery és un mataporters totes les temporades, els Cuca o alguna cosa per a que caiguen com a mosques. Hombre, le pisa las manos en el vestuario con los tacos ahí. A ver. Manuel Domingo, qué grande Manolo más anoche. Me reí mucho con él y con Nacho Cocino. Gracias por estar ahí, a todos vosotros, no sabéis cómo os agradece. Gracias a tú. Diego Pico. Ramon Frank, que Guaita se cuide la mà, que la tindrem. Toni Campo, no sé per què m'està donant la sensació de que la de Wiz la millor taula que he sentit en molt de temps. Sou els millors. Gràcies, papá. Moltes gràcies. Tiene que ser primo mío. Ja per a tot. Ja per a tot. Que piqueu celoses com amo. No. Muy bien. Jo he tingut nòvies menos... No, si és més recelosos... menos celoses que vosaltres, Si és més recelosos són esos dilluns. ¿Ha dejado teléfono esa persona o dirección? No, matar un jamón. Número de cuenta puesto. Leyendo por Twitter me comentan el interés del Betis por Parejo. ¿Hay algo de cierto? Yo lo cedería y traería a Granero. Lo de Parejo, fins a la última semana yo creo que no va a haber movimiento. Sí tiene que haber movimiento. ¿Cómo que Yuna fuera? Si tiene 18 años, anda que... Pues es que ningú ha dit que Yuna fuera. Es que la gent moltes voltes sent però no escolta. Hem dit que el València ha de fer-se un plantejament. Y Boris, si es que él, que juegue él, si no vale, entonces... En efecto, si es que están servichen, ven, claro. Y si no, fuera. Ningún di que hay una fuera. Es que la gent voltes... No. Está ahí, no está. Yo no, por ejemplo, este año creo que fue el que jugó el Cotil. Mi idea es que debe de jugar. Correcto. Jaume Cafu, sí, pero lesiones...
Capfús. Coño. Pero si lesionan, dona igual que fichen Casillas, Cañizares o Mahuela Rodes. No poden jugar. Miguel Ángel Pérez. Per què en esos... Diu collons, però no puc dir. Per a què en esos tenim un filial o una cantera? Per a fer a sol i que li la vengan a banque l'escola i el filial. Bueno, a banque també. Estar en ello. No dones idees, no? Quique Cerda diu que torne César, sou els menys grans. Robi el meu ídol. I el meu. Pipujades que diu ara quan acabem exàmens, l'últim de la carrera anirem a la taula. Pues convidats esteu, sabeu que la taula és vostra casa y demà... Es más importante venir aquí que estudiar. También la gente no tiene prioridades. Y cuanto acabe. No, por eso que mejor venir aquí. No, está bien. La carrera tiene más cosas. Eso pasará mejor. Tiene septiembre, tiene... Eso pasará enero, mejor. tienes... Eso pasará mejor. Sí, bueno, ahora, però de com esteu més o menys, aneu a costar el micro, digueu el vostre nom i el que penseu, si ha de fitxar el València o no. Vinga. Bueno, yo me di Javi y yo pensé que tampoco saben ser la duració de la lesió de Guaita. És que no han dit un plaç determinat. Si fora per un mes, 2 mesos, pense que no seria necessari fitxar un tercer porter perquè tenint a Diego Alves, que és molt raro que se lesioni un porter, no ve necessari fitxar a un altre porter en la situació que està València econòmicament també. Molt bé. Venga. Coherente. Yo creo que hay que fichar, coño. Los representantes tenemos que vivir de algo. Hay que fichar, joder. Es que no. Jo soc Héctor i estic en la línia d'ell també, que no crec que faci falta. No jo crec que n'hi ha overbooking. Ajá. Vosaltres, dos. Pues Luis al micro y no... Yo creo que no hay que fichar, pero también hay que mirarlo todo, ver si se puede fichar para algún filial. Se arriba un mirro blanco, ¿no? Que en estos casos. Son todos de Levante, Solo que Sí, mira, este lleva trache de Levante. Digues. Pues res, soc Javi i jo coincidís que en ells que... Com a que no n'hi ha que fitxar ningún porter perquè... Bueno, la próxima eliminatoria que sea si no Valencia-Levante... molt. Diré, joder, hace falta un portero. Chico, eso va a pasar, no muy allá. Bueno, gràcies als 4 per la vostra opinió. Bueno, El señor Barrachina va al partit demà. Està ansiós del partit demà. Voy a parlar del partit de demà, Jesús. ¿Qué pasa? Que L'infern de Sevilla. L'infern del Sánchez Pizjuán. Yo llevo sin dormir desde el otro día con el 1-0. Quiero decir, es corto, con perdón, pero es corto. O sea que cuando no pudimos meter el segundo, y el Sevilla es el equipo más antipático del mundo, creo que es duro, controla los tiempos, es el equipo más italiano de todos los que hay en España. Es una jodienona palabra jugar contra el Sevilla y le tinc més por que una trona. Y 1-0, pues lo veo cortito y con sifón, ¿sabes? O sea, que me da mucho miedo y el partido está ahí, que si el Valencia tuviéramos la suerte de que me tira un gol, pero estamos en un momento de que los goles, bueno, a pesar de que el otro día hizo una machada, porque no es fácil que el Valencia, perdiendo 2-0, sea capaz de remontar y empatar. No es normal en el Valencia, normalmente no tiene corazón para eso, y mi enhorabuena por lo que hicieron. Pero no estamos muy Mira, señor Barrachina, de gol no estamos muy... Reconeguent tot això, que demà al València l'espera allí, bueno, jo diria la setmana passada la Mundial d'Alibaba i los 40 ladrones. Va ser el Sánchez Pizjuán. Jo crec que és el moment per tot això, per tots aquests condicionants, per veure si este València de deberes vol esta copa, està il·lusionat en esta copa, creu en esta copa, de deberes ha de pres la lliçó d'eliminatòries anteriors decepcionants, que lo de Villarreal no se pot tornar a repetir, que lo de Coruña tampoc. Demà és l'escenari perfecte, en un camp, Señor Rovira, en un camp complicadísimo. Es mi ídolo. Y esa frase la oigo cada vez que hay un partido de este tipo. Y es que este Valencia de mis amores, que no he de demostrar ahora que es el de mis amores, porque llevo 200 años en el Valencia, y es que nos falta eso en estos partidos, la cagamos siempre. Que no, es la gran rivalidad. Pues demà ojalá correcte, Manolo, la gran rivalidad. El repte és el moment de superar aquesta assignatura pendent. Ojalà. Perquè jo crec que si es supera, jo ho dic, el València hi serà molt reforçat d'esta eliminatòria davant el Sevilla, i jo crec que pegarà un col d'il·lusió tremendo, perquè la gent, els aficionats, volen això, estan esperant que el València de deberes siga capaç de tot això que estem dient. Per això l'escenari, el rival, el moment és adequat, el millor. També et dic una cosa, jo crec que estem en l'última oportunitat, i vaig a explicar-me. Sí. Si demà el València, Déu no ho vulga, que quede ben clar, Déu no ho vulga,
caiguera en Copa, la etiqueta de que este equip i este entrenador no serveixen per a eliminatòries no se la van a llevar hasta que a mi me torna a créixer el moño. I està la cosa fotuda. No, per això jo crec que jo vull ser positiu, sempre soc positiu, Manolo, i vull demà tindre il·lusió i tindre l'esperança de que de deberes totes les declaracions que jo he escoltat estos dies d'Albelda dient que volen fer una bona Copa del Rei, de jugadors que estan il·lusionats, Aira Dúriz, així en el Grada Nou Comunitat Valenciana, en Carles Baixoli, ens dia, hemos aprendido la lección. Bueno, pues jo tinc confiança, tinc fe. Va, anem a veure si és de deberes. Pero no están frescos de gol. O sea, fíjate que metieron 2 el otro día, pero pues marcar les noto con falta de frescura en el gol. Sí, per exemple, el dia del Sevilla llegué un parell d'oportunitats molt clares i no les acaba ficant. En altra ocasió que no entran més gols. Es que yo creo que la clau, si a la mí me ha agradado el señor Barrachina, me lo dio en una respecte. Sí, me lo dio de una manera que estic... Rovira és un tema educat, eh? Ja volguerem molt tindre la meitat d'educació que Rovira. No, si ese me lo he oído. El dinero. No, sí, ai mare. Molts més encara. Butxaca fluixa. No, mira, si la eliminatòria passada digueren per activa i per passiva que no n'hi havia que encaixar un gol, que l'objectiu clar era no rebre gol, se va aconseguir. Sí. Demà n'hi ha que marcar un gol. ¿Vostè pensa que en 90 minuts el València va marcar un gol? Jo crec que sí. En Jonas, en Soldado, jo crec que és que si demà el València marca, jo crec que va tindre... Soldado es muy difícil que metan gol si no le llega ningún balón. Es que es muy difícil. És que jo crec que demà Emery va fer pocs canvis respecte a l'equip que ha fet... Jo crec que tenim tots clar que demà canvis... Pues entrará el señor Pablo y Albelda. Yo vosotros sois más de fútbol que yo, pero que una de las mayores dificultades que hay para meterle un gol es de que no tener el balón. Y como no le llega como no le llega un balón a este chico, últimamente en condiciones, perdona, o estic seo. Sí, però que jo estic convençut que va a marcar. Estic convençut que demà el València va marcar un gol. En 90 minuts no crec... Bueno, la Real ha marcat uno hoy també. Sí. Després ha vingut la resta. A la Real l'han arreglat bé. També sé que el València es queda... Tú sabes lo que te voy a decir, unos soldados, sé que si la arriba en condición te que ficar algo, seguro. Yo también... Ahora, es que no... El Lovilla tiene un partido en su cabeza y da igual lo que... El último partido no arriba. Luego ya empieza el partido y todo cambia, ¿no? Pero ya. Y esta noche duerme tranquilo. ¿Pero qué vuelve que vos diga? No, si es el ídolo. Que demà va a ser un desastre, que no van a eliminar, que no sé qué. Es que tampoco lo opino así. Tampoco opino ser un desastre. Es més, vaig més enllà. Sino que tengo mi acojonamiento. Perdón. Que es muy humano. Que es intrínseco, en efecto, es humano. Sí, señor. Pero no que pienso va a ser un desastre, pues Valencia tiene equipo. No, yo creo que todos pensen que va a ser un partit fotut. Mira, fotut. Però això tots ho sabem. Home, clar, i a més, jo també ho vas dir quan va acabar el partit així en Mestalla. El València en el Sánchez Pizjuán té que ser més bronco i més coper i molt més competitiu de lo que va ser l'altre dia, perquè li espera lo que sabem, un autèntic infern. Allí provoquen absolutament tots. Pero hay que coger a Emery, hay que coger a Roberto Soldado y hacer una escuchita y decir, estás expulsado prácticamente en Sevilla, ¿eh? Sí, está expulsado porque en Sánchez Pizjuán le van a meter la lengua, la cuchara a la boca. No tindre les pàjares que a voltes té este equip con les que va tindre l'altre dia en Villarreal. Roberto en 4 minuts mos fan 2 gols i estan con la xata. El Soldado tiene una cosa molt bona que li ve molt bé a l'equip, que és aquest caràcter, i molt bona que també és aquest mateix caràcter. És el mateix, vale? Força... Jo crec que demà el València ha de ser intel·ligent per a saber que van un 1-0 i que no pot eixir a especular demà. I que en 1-0 no pot eixir a especular, Robi, però tampoc pots caure en el parany del Sevilla. Vull dir, si demà volen provocar, que provoquen. Vas tu per davant en el marcador. El problema el tenen ells. Si demà demà provoquen una mitja tangana i tal, a una tangana en 1-0 no en 3. Fora, ahí no tens res a guanyar. Però anem davant en el marcador, això és un dit. O sea, que va adelante es el Barcelona en la eliminatoria. Pero nosotros con un gol a 0. Vas per davant, sí, Jesús. Pero en 3 segons estem empatats. Perfecte, sí, Jesús. Però tu tens que marcar, si marques un gol demà, si tu marques demà un gol, la feina és d'ells, eh? Home, por supost, que és que ja serien dos. Jesús, el que vull dir és que mentre no arribi ese gol que t'empata l'eliminatòria, Déu vulgui que no arribi, tu no pots caure mai en la trampa que segur va ficar-te el Sevilla demà. Demà si volen provocar, que provoquen.
mucho. Pues eso día que Emery tiene que dar una cuchita, Roberto, por favor, que van a provocarte. A tots. Y a Duri también, que os van a provocar, no entréis, no, que van a picar como... Y no. A Vanega, a tots, perquè demà, evidentment, Això és el que demà tenim que pues tindre. el Sespagic, Fernando Navarro Sí. y compañía, es que arreglen les pilotes. La cabeza muy fría. Claro. Pero eso ya lo saben, ¿no? ¿O qué? Sí, pero bueno, lo deberían de saber. Ho tindrien que saber, son pero... tocadetes. Sí. Lo saben de sobra y el Valencia creo que, mira, este año el Valencia no se ha caído en ningún partido. Caído que dices, hostia, qué ridículo. Pues caído no, pero... Has perdido, pero no te has desmontado. Y caer en la trampa el mate del Sevilla. Sí, bueno, Sí, pero... la chafada de Aduri. Sí, pero si marcas el penalti estás en el partido y lo metes. Es decir, Sí, que al sí. final no te vas del partido en plan el Madrid aquí el año pasado, o que te toquen la cara. No sé, creo que el Valencia tiene es competitivo y es fiable. Puede tener una pájara como en Villarreal de 20 minutos, pero luego remonta. O sea, a lo largo de 90 minutos... Eso es lo que más me gustó del Pues a mí no m'agrada que le quitin a pájaras. Pero a mí me gustó. Yo espero que demà no tinga esa pájara. Vale, sí, perdió el día del Chelsea al principio y tal, pero no sé, el resto de la Champions no se te cae el equipo. Yo creo que el Valencia... Leverkusen. Sí, pero no todo el partido, hace una buena primera parte. Y que no dones la cara. És que, Miguel Ángel, jo espere que l'equip no tinga la pàjara que va tindre en el Madrigal la primera part. Espere que no la tinga, perquè així com el Villarreal se va enfonsar en la segona part, que el València és cert que va remuntar, que va voler, que va tindre fe en la remuntada, Jesús. Però el Sevilla, com tu li deixes al Sevilla te mata, eh? El Sevilla te matarà, perquè aquells estan, bueno... del nido camí de la presó. No, sí. Marcelino que se la xua. Ja se parla aquí que Sánchez Flores, que va a la banqueta del Sevilla. Crec que porten 3 derrotes consecutives en Lliga el Sevilla està fora d'Europa. Vull dir jo, que ells demà van eixir a mossegar demà en el túnel de vestidor ja mosseguen ixos. En el túnel de vestidor ya lo sé. Lo que has de hacer es no deixar de mossegar. Es el equipo más italiano, con perdón por los italianos, pero de la forma de jugar, esa de la competición, cortando los tiempos, cortando los partidos, pegando. Sí. Y para mí es un equipo incomodísimo. Tampoco eres manco, joder. Claro. Sí, Albelda, Soldado, Ramí, son futbolistas, Miguel, que llevan un borrón de partidos y que además tienen, no sé, si tienen que soltar. Demà és un partit per a estar més ficat que mai, més concentrat que mai i ser més intens que mai en el joc. És ese partit. Pero eso yo creo que siempre, pero lo que también es que para que algunos jugadores que no se le vieron en esos partidos de Champions, a lo mejor Jonas, que es un futbolista que hace un partido muy bueno, luego otro no está, luego aparece yo creo que Jonas, i sé que vas a dir-me molta gent damunt el que vas a dir, veig que és un futbolista que té tota la qualitat del món, pero a voltes el veig massa mollet. No, y que es así, que es irregular en el rendimiento alto, como le pasaba a Pablo, como le pasaba a Fegulí, como le pasaba... Y hay partidos en los que hay veces que siempre aparecen unos y hay otros que no aparecen. Hay veces más justo saber tanto. A Jonas le hace falta que el entrenador le ponga en su sitio para ir picándonos a Piatti. Seamos serios. Coño, al que ficharon para otro sitio que no, que el sitio medio a Parejo. Para mí Parejo es el que tiene que jugar. No por nada, para que no Siempre tenga... que juegue, hace 2 meses y que juegue Barragán. Ahora ya juega. No tenía que verlo. Tenía que verlo, Barragán. Hay cosas que no hay que verlas. Es decir, pero bueno, vamos a ver a Barra... No, pero a Parejo lo has visto. A Parejo lo has visto. A Parejo lo has visto jugar en el sitio que digo yo. No, y a Barragán tampoco ha jugado. Hombre, sí, Barragán de lateral derecho. Sí, ha jugado, pero Parejo aún no ha jugado en el sitio donde él juega y donde ha jugado siempre. No, de media punta tampoco es ahí del sitio en el que lo juega, porque... Pero no juega si no juega será por algo, porque además Jonas cuando juega no está mal. Si yo no Jonas en el partido de Sevilla es el mío. Va a haver un partidazo. Quan Unai és el valedor del fitxatge de Parejo, no el posa com el veurà. Com el veurà per a que el seu valedor no el pose. Però si veus que li toca quan li donen minuts en Mestalla en els últims minuts y ya es el calgacho. Pero si con 3 minutos un jugador no puede jugar. En 3 minutos. Ha sido titular en Champions, juega partidos en Champions. Pero en el sitio que no se corresponde, en mi opinión, perdón.
Me puedo equivocar, me equivoco. Més de la seva part. Molt més de la seva part. Té que tindre més espenta, té que voler molt més de lo que està oferint. Jo crec que sí. Anem a fer l'última pausa en la taula esportiva i en tornar rematem la taula fins a la 1 de la matinada. 12:49. Yo tenía la plus. Señor Montal, me dice llegir un missatge d'un amic, un amic meu que a més és seguidor de la taula, seguidor del Punt a Punt, seguidor de Radio Nou, està escoltant-nos des d'Alacant. Un tío inteligente. Está escoltant Pablo, diu, si mañana nos clasificamos, volveremos a creer en Emery. ¿Veus? O sea que de momento no creo bueno. Este és anti-Emery, però ell diu, lo que jo estava exposant és el partit, és la rebàdia, és el repte. És el partit. Està. Si passa, hi haurà moltíssima gent que començarà a creure o a canviar la opinió del entrenador. Y si no, pues ya esa etiqueta no se la van a llevar, vamos. Pero la etiqueta es un poco rara porque todos los entrenadores caen en las eliminatorias, menos el que gana. Es que yo eso no lo acabo de entender mucho. Es decir, ¿qué entrenador es especialista en eliminatorias? ¿Me podéis decir quién es? Héctor Cooper. Héctor Cooper era hace unos cuantos años especialista en cagar las finales, pero en eliminatorias era el número uno. Un poquito de años ya de eso. Pero Miguel Ángel, dime qué entrenador es el especialista, que yo no sé cuál es. Que no hem passat de quarts de final de la Copa del Rei, Miguel Ángel. El problema, Miguel, és que en 4 anys tu has eliminat al Racing en pròrroga. Y a Brujas, ¿no? En pròrroga. Bueno, però és que fins el mateix, però hasta el mateix Emery ho ha reconegut. Però hasta el mateix Emery ho reconeix. Tenemos que superar. Ahí pinchando y tal. Pero ¿cómo no lo va a reconocer? Tenemos que superarlo, coño, claro. No va a decir, no tenemos que superarlo, entonces sería jodido. Luego el tema. Es evidente que el equipo. Pero todas las. Y si pasa esta y te vamos a creer, y te toca el Levante o el Alcorcón, ya no pasa nada, ¿no? Ya creeréis en Emery, aunque elimine al Alcorcón. No. El Levante o el Alcorcón, que no te fien el seu equip, vostè? Yo no me confío. No te fien el seu equip. Levante o Alcorcón, señor Vara, vostè? Yo soy humilde. Levante o Alcorcón. Pero no mentira que vostè digui això. Quiere decir que el Valencia ha pasado a cuartos de final. Mira, pues yo voy con uns quarts de final, un derbi. Me parece muy bien, yo también. Yo voy con derbi en los cuartos de final. Yo también. Yo voy que el derbi en cuartos de final. Yo sí que el Alcorcón Real Madrid sería un derbi también, en semifinales, por ejemplo. Y eso es, hay que matizar. Un derbi que sería Levante Valencia. Llevan Valencia. En cuartos de final yo el Buick. Que sí. Porque más adelante jodido. Bueno, y mira, está complicada la cosa. Al campo del Levante y todo, fíjate. Sí. Bueno, sí, solo por eso puede ser igual, aunque no haya. Ya, pero es que me dicen muchas cosas feas. Pues por algo será. No lo sé, me dicen choto y joder, pero eso, China, choto. Sí, lo que pasa no es feo. Choto no es feo. No, choto no es lo otro. No está feo, no está feo. Fan, no está feo. Bueno. También te digo que a veces en el campo de Valencia también te han dicho cosas feas, Cuando se giran al palco tampoco era parecido. Yo no voy a parlar d'això, que estàvem parlant del partit de demà, però és que demà xiula Teixeira. Apague, vámonos. Son dos igual. El de les mans d'Higuaín, ¿no? Axila. No me hables de árbitros. El de les mans d'Higuaín. Que desde que el otro día había Muñiz maquillada, ay, perdón, maquillado, ¿no lo visteis en la televisión? No. Vergonzoso. ¿Maquillat? Pero maquillat... Ni a Maya. Pero maquillat per a xiular un partit? ¿Dignamente o como drag queen? No sé, que se notaba hasta la raya aquí y aquí. Palabra de honor, Muñiz, en televisión, Muñiz. ¿Qué partido fue el último? De la gomina, Muñiz es el de la gomina, ¿no? Muñiz es el de la gomina, maquillado. Sí, ¿no? Te lo dice tu amigo Borrochina y de eso entiende una barbaridad. Pues jo a l'àrbitre li tinc més por que una tronada de mà també per això, perquè demà és un partit on hi ha molt que pitar. Demà és un partit per a valents. És un partit on hi ha molt que pitar, és un partit per a no acollonar-se, és un partit... hermano. Sí, este es el del Madrid. Sí, pero que tengo un hermano. Sí. Eso no sé qué mal farin esos pares, que Jesús. No sé cuál de los dos es peor. Qué mal hauran fet esos pares para tindre dos fills àrbitres. Sí. No uno, dos. En mi barrio están los hermanos Renales Galindo. Ah, sí? Eran de mi barrio. ¿Y son los dos también? Árbitros, sí. Pues, una panadería. ¿Y esos pares lo que son esos pares per els camps del món? Tenía una panadería de cojones. Y los chiquillos les dio por ser árbitros. Y eso, yo me quedaba con la rojilleta. Pero un recuerdo para Emilio Estrella que se lo llevó el señor hace... De Buiga que no la líe, pero es un partit de Té pinta de ser un partit de tindre que xular molt. Mare meua, perquè clar, la mía está la calfaet, los provocadores que son... ¿Por qué se riu? Porque está usted deprimido. No. Vas hablando y te vas calentando tú solo. No, deprimido soy yo. Perquè ho veig vindre. A Romero no le agrada l'arbitratge. ¿Cómo va a acabar el partido? Lo ves todo menos el resultado. Dime el resultado. Para apostar. 1-2.
Bueno, pues ya está, no sufras, ya está. 1-2. 1-2. Anava a dir 1-1. Jesús, ¿tú cómo lo ves? No cambies. Ya está, 1-2. 1-1. A mí me gusta. 1-2. 1-2, ¿te agrada? Vamos, si me gusta. El firmes. Hombre. Ahora levantamos Carlos Pascual y vamos a firmar, pero ya ahora... ya no es hora. Pues, 1-1. Pues aposte al 1-1. Bueno, Carlos, porque Valencia ganara sí que se levantaría. Y tú dices 1-1, Miguel Ángel. ¿Está bien? Bueno, también conformo. Me gusta más 1-2, pero me conformo. Pero bueno, Sí, porque si uno se va al talego y el otro tal, todo lo que le pinta, pues por lo menos el empatar. Sevilla, precisament, vull dir, allò ara mateix, una Basadoli no és. Ya va siendo hora que en este país la gente vaya a la cárcel. Sea del Nido o el que le toque, ya está bien. Que le toque a la gente, coño, a la gente que si no, en general, no es un tema deportivo. Estoy totalmente de acuerdo contigo. El señor del Nido, la pasta que han trincado, si puede ser. El señor del Nido, o sea, no tenía que estar en la presidencia del Sevilla. Quin exemple està donant el señor del Nido? Pues eso. Bueno, Quin exemple està donant el señor del Nido? De este país. ¿Coneixes algún en este país que dimitís? Ja. No, bueno, pues... En general. Urdangarín. Sí. No, va a ser que no. Eso es para otro debate, pero es una vergüenza de país, de generación absoluta. Así no toca eso. No toca eso. Funk, no te fem ahí. Funk, fuera. Que la gente lo sabe, coño. Bueno, oye, ¿qué equipo crees que va a salir mañana, Rubí, por favor? Va, Robi, equipo además. Pues jo crec que l'equip de gala, l'equip que veig jugant últimament, en Diego Alves, en Miguel i Jordi Alba o Matié, Víctor Ruiz Ramí, Albelda Vanega, després Fegulí o Pablo, Jordi Alba o Matié per la banda esquerra, Jonas i Soldado, l'equip de gala, artilleria pesada, en tot, n'hi ha ganar en tot a Sevilla, i bueno, per fi, Emery en aquest aspecte m'ha de pres la lliçó. Sí, ja té un equip, sí. I fenomenal. No dos dudas solo. El 11 de gala, el millor equip. És el que deia abans Jesús, que cert, ja sembla que per fi enguany hi ha un equip. Un equip que no n'hi ha més que dos alguna variació, más o menos. Está aprendiendo Emery, está ahí aprendiendo. Hombre, Alberto Santa María. Al final lo haréis entrenador. Alberto, asséntate esta nit en la taula, que no te miro. Escola valencianista. ¿Qué tal estuvo Anselmo l'altre dia con el Mestalla? Però no s'enfade vostè, no s'enfade vostè perquè jo sé que vostè és un fidel seguidor de l'escola de valencianista i jo sé que vostè li té carinyo, però a voltes me desconcerta. No, però no és tindre carinyo. A mi m'agrada anar i últimament me trobo a vara pràcticament tots els caps de setmana per Paterna i crec que ell acaba anant més vegades que jo de segur a Paterna. I per Anselmo, por lo menos antes. Yo voy a las 10 y tú a las 12. I per Anselmo no té nivell, no té nivell. El que jo vaig veure ahir, o en este cas diumenge, sembla que no té nivell. No té nivell per al València. Però Lluna té nivell per ser tercer porter? Lluna, per exemple? Sí, no? Lluna té 18-19 anys. Però té porter... Ara tindria... No, té nivell per ser el tercer porter d'aquí? A dia d'avui ja, jo crec que no. Ui, però no deixa de ser un porter de 19 anys, que té una progressió, que pot continuar progressant. Però és l'únic dels que confia el cos tècnic d'Incantés, no? Sí. Pues ha d'apostar, ja està. Pues hi haurà que apostar per ell, evident que sí. Per cert, portem tota la setmana dient que l'objectiu del València és marcar al Pizjuán, i és de veres, però jo preferís no perdre, perquè l'objectiu de la Reial era avui marcar a Son Moix i se n'han portat 6, i se n'han anat al carrer. Lo del cosí del meu amic Juanjo, lo de Montanier és per fer-se mirar, eh? A veure si arriba el dissabte més tard. A veurem com arriba la Reial Societat després de aquell dia que ha hagut avui. Santa María, què me duen de més diaris? Superdeporte, fotografia de Diego Alves i titulen en les teues mans. Diari Levante, Emery demana un porter. El Mundo, una copa amb trellat i ambició. Diari As, en Sevilla a full o a fora. Diari Marca, Emery calfa el pols Negredo Soldado. ABC, molt que guanyar i que perdre. I ja per a tancar, Diari Las Provincias, alta tensió a Sevilla. M'agrada avui lo de tenemos un problema sencillo o complicado que a la vez es sencillo. Una cosa que m'ha agradat. Va ser com el dia que digué hay que ir piano, però a toda leche. I parlant de porters, avui, les garbes de Willy Caballero i de Zubicaray. Zubicaray ha fet una. No, Zubicaray ja en Mallorca s'ha acabat. Per a morir. I el gol de... I de Caballero també. Pitjor la de Zubicaray. Bueno, Alberto, gràcies. Bona nit. El personal se ho va passar bé? Sí, el personal se ho va passar bé? Sí. Gràcies per vindre. Miguel Ángel Vara. Gràcies i fins al dimarts. Faig una crida que a la taula de dimarts també poden vindre i s'ho van a passar pipa. Que només fa la crida en els dius vostè. I s'ho van a passar pipa. Gràcies, Robi. Vinga, demà estem en el punt a punt. Gràcies, Jesús. Fins el dimarts que ve. Ja sabeu, ara el butlletí de la 1, després a les 5 CRM de la taula esportiva. Bon dia a tots ells. Pròxima cita en els esports a esta casa a la 1, en el Gra de Nou migdia. Acaba la taula, comença la nit. Gràcies, adeu i fins demà.